Hola, soc l'Elsa Pons, soc llicenciada en Belles Arts i artterapeuta i estic a l'Ateneu fent els cursos en format monogràfic d'art-teràpia i emocions i art-teràpia i creixement personal. Aquests cursos que estan en format monogràfic estan orientats a agafar consciència sobre quines són les emocions bàsiques, quines funcions tenen i per què són necessàries, no? Perquè treballarem, diguéssim, sobre 4 emocions principals i a partir d'aquí anirem agafant consciència, descobrir-les, saber que són necessàries, que no hi ha emocions bones ni dolentes, sinó que totes tenen les seves funcions i són molt importants, sobretot, el poder-les expressar. Perquè no podem escollir quina emoció sentim, però el que sí que podem és treballar en com ens afecta aquestes emocions a nosaltres, no? El curs està basat en un marc art-terapèutic perquè l'art-teràpia, diguéssim, ens ajuda a poder expressar moltes coses que sovint verbalment és molt més complicat que d'una altra manera. El taller serà un taller sobretot experiencial i pràctic, però ho combinarem també amb parts teòriques per aprendre de manera visual i per entendre, posar un context a tot allò que després posarem a la pràctica. És un curs en el que no cal tenir coneixements, sinó que l'objectiu del curs és crear un espai de benestar, on no hi ha judici ni interpretació, gaudir del procés artístic, de jugar, de deixar-nos anar, de crear vincles amb el grup i sobretot anar agafant eines per millorar el nostre dia a dia i poder tenir més recursos per canalitzar les nostres emocions.